Sí, sí, mira, mira, tu mira. Si t'entrebanques o algo, sí, clar, sí, sí, frenar de cop. Foc. Acabem de passar el patinador, hem ficat aquí 85 quilos, hem marcat el lloc des d'on comença a baixar i llavors cada 10 metres hem deixat aquí una marca al terra per saber més o menys la distància que hi ha des que ha començat. Llavors ara, quan ella estigui còmoda, marcarem on derrapa, ficarem una marca i llavors amb el cotxe darrere mesurarem la velocitat a la que va. Hola Eliseu, què penses del treball del Quique i què portes amb la teva ajuda? Bueno, jo porto precisió i l'ajudaré a fer la part pràctica, derrapant a una velocitat i bueno, el que busquem és a veure quants metres tardem frenant a una velocitat constant i that's all. Et veus capaç de fer-ho? Veus que serà factible? Tindrà bons resultats? Sí, no, jo crec que sí, perquè farem una mitja d'uns quants derrapes i sí, segur que sortirà alguna cosa precisa i que valgui la pena. La partida ja és una mica... Vale, vale. Ara sí, ara sí, però ha sigut aquí i aquí després. També té que anar ràpid. El Xavi, darrere teu amb el cotxe, a una distància, clar, més o menys a la teva velocitat. Llavors tu passaràs. I quan el Xavi passa per la línia, jo estaré anant amb la GoPro i mirar la velocitat de la roda. Vale? Llavors, l'Ixis pujarem al cotxe i estarà gravant des del cotxe. Vale. Això és molt fort, però bé. Calla un segon, calla un segon. I? Bueno, 40... 42 km per hora, més o menys. Guai. Treu-li una foto i ja està. Sí, estic així gravant així el detall una mica. Mira, anem a... Amb el tastor aquest mesurem la inclinació de la baixada aquí, que és l'alfa. Podem treure l'altura, que és la de la fórmula d'energia potencial. Bro, this shit's crazy. Per reduir errors, no, al punt mig. És de l'alçada per la fórmula d'energia potencial. Grava. Ara estic intentant... nivellar-ho, això, perquè clar... I on ficaràs això, aquí? Sí. Sí, qualsevol lloc, aquí mateix.
Pues tu tens una bombolleta també, no? Aquí. Vale. No, bueno, però posa-la de cara a mi, les... exacte. Ara està recta. Bueno, això és per saber que està vertical al 100%. Seria 94, no? 94, i ara hem de ficar... No, Xavi, tindria que ficar-se a l'altra marca, a la d'última. Bueno, això depèn de tu de la distància que t'hi posi. Sí, si vols em fico al mig. Espera, jo et dic, eh? Ara. 2,56 amb 7. Ha variat un centímetre com a 3. Vale. Gangsta. Gangsta. Si et dic que pica un lloc, perquè tens que veure quan pica, saps? Va. Diddy-diddy-bos on the track, boy. I just came from Paris. Now my chick, she from Paris. This weed, I'm smoking from Paris. I got hitters out in Paris. I got rich trapping out in Paris. Fuck your bitch one night in Paris.